Bona nit, Bona nit, deia que començaré com tantes altres vegades donant les gràcies per l'oportunitat que tinc d'estar amb tots vosaltres. A mi que tantes vegades he explicat coses, que de fet la meva vida ha consistit molt sovint en explicar coses, intentar transmetre coses, com sempre, amb la intenció d'intentar explicar coses que a mi em sembla que són útils, que val la pena tenir presents, etc. La primera reflexió em sembla que és una reflexió molt compartida. Mai havíem estat tan contents com ara, mai havíem estat tan contents perquè mai havíem arribat tan lluny, mai havíem arribat tants i mai havíem arribat tan junts. Mai ens havíem ajudat tots tants, no només des de l'àmbit de la política, no només des de l'àmbit dels partits, sinó també des dels àmbits de la societat civil, de les entitats, de les grans associacions, però també des del món de l'economia, del món del treball, del món dels sindicats. I, per tant, aquesta sensació de que hem arribat molt lluny, de que hem arribat ajudant-nos-hi els uns als altres, i ens omple d'esperança. Ens omple d'esperança que aquells reptes que tenim al davant també els podrem superar. De fet, ens omple d'esperança perquè tenim la percepció, cadascú de nosaltres, potser amb la seva diversitat inevitable i positiva, que tindrem, deia, l'oportunitat de transformar, de canviar, de millorar moltes de les coses que ara no estan bé. I, de fet, també una altra constatació que em sembla que és obligada i que és compartida per la immensa majoria de la nostra societat és que al costat de l'esperança, al costat d'aquesta esperança de que ho sabrem fer, de que ho sabrem superar les dificultats, també hi ha una altra evidència, que és que hi ha moltes raons, hi ha molts motius per la preocupació. Molts motius per la preocupació en el terreny econòmic, en el terreny social, en el terreny dels serveis públics, i que la majoria de nosaltres, pràcticament tots, almenys moltíssims de nosaltres, constatem en el nostre dia a dia. I m'agradaria, perquè em sembla que així és més fàcil d'entendre-ho i de percebre-ho, m'agradaria explicar-ho també amb alguns exemples concrets. Jo aquest matí, entre altres coses, preparant aquesta xerrada d'avui amb tots vosaltres, per preparar-la millor, he visitat una gran empresa metal·lúrgica que administrativament està situada en el Vallès Occidental, però que geogràficament pertany a la comarca de la qual jo visc, que és el Baix Llobregat. Una gran empresa metal·lúrgica que es troba amb dificultats. I intento resumir-ne algunes, perquè em sembla que dona molt bé la idea dels reptes que tenim plantejats també com a país. Són empreses, no només aquestes, sinó el conjunt de les empreses del sector metal·lúrgic del nostre país, són empreses que, per exemple, s'enfronten a una factura elèctrica que en molts casos és un 50% més alta que la dels seus competidors alemanys. Són empreses que, per exemple, s'enfronten a dificultats logístiques importantíssimes que encareixen molt els seus costos, com per exemple la dificultat de tenir subministrament via ferrocarril, malgrat que en aquest cas tenen una via de tren posada dintre mateix de la seva empresa, però resulta que aquests trens, quan arriben al port de Barcelona, no són capaços, encara no poden arribar al costat dels vaixells on s'hauria de carregar el material que fan servir. Són empreses, per tant, que s'enfronten a uns sobrecostos en l'àmbit energètic, en l'àmbit logístic, en l'àmbit financer, perquè resulta que les nostres administracions públiques no poden avalar part de les exportacions tal com fan les administracions públiques d'altres estats europeus i, per tant, es situen gairebé inevitablement amb sobrecostos en tots aquests àmbits que representen un terç més, un 35% més del que tenen els seus competidors.
com estan en condicions de competir, com ajusten aquesta competitivitat, què és el que els hi permet no haver de tancar les empreses i haver de perdre el patrimoni acumulat durant la vida d'aquests empresaris, a vegades durant la vida de diverses generacions d'aquests empresaris. Què és el que els permet no haver d'acomiadar els seus treballadors? Doncs molt sovint, precisament, l'estrangulament dels salaris. Bona part de la competitivitat de la nostra economia es basa, es fonamenta, s'ha guanyat, s'ha recuperat a base d'estrangular la massa salarial, a base d'estrènyer els marges de benefici industrial i, per tant, de crear enormes dificultats o impossibilitats manifestes en l'àmbit de la reinversió. I els aboca a una situació d'haver d'anar a buscar crèdits en el mercat, uns crèdits que molt difícilment arriben, que en molts casos pràcticament no existeixen i que algunes empreses aconsegueixen només precisament perquè tenen un deute immens. I el millor argument que tenen per convèncer els bancs és el volum immens del seu deute. Per tant, de dificultats n'hi ha, i n'hi ha moltes, i les vivim cada dia. I molts de nosaltres les vivim en gent que estimem molt, perquè són parents nostres, perquè són els nostres amics, els nostres coneguts, els nostres veïns. I els exemples es multipliquen en el cas d'un alcalde metropolità, d'un alcalde d'una ciutat metropolitana posada al bell mig del Baix Llobregat, però que de fet es reprodueix en tants i tants pobles, viles i ciutats d'arreu del nostre país. Parelles, us explico un exemple d'ara fa justament una setmana, de dimarts passat. Una parella jove de 30 i tants anys, amb 2 fills petits, amb edat d'escolaritzar-se, que van firmar una hipoteca per comprar un pis i tots dos van perdre la feina i no el van poder pagar i en van fer dació en pagament i tot i perdre el pis, doncs continuen endeutats amb el banc i han de pagar un crèdit al banc amb uns diners que no tenen perquè no tenen feina, perquè no tenen prestacions de cap mena. I és més, a vegades amb l'absurd, per circumstàncies potser no molt habituals, però molt més habituals del que caldria, que les nostres administracions els demanen que paguin la plusvàlua d'un pis que han perdut i que amb ells no els ha reportat, de fet, cap benefici, sinó que els han portat un deute amb un banc. I aquesta gent ha hagut de canviar de municipi per anar a buscar un altre lloc on intentar viure, que no compleix cap de les condicions que haurien de ser les mínimes necessàries per desenvolupar la vida amb normalitat i arriben en el nou municipi i es troben en una circumstància que és que els plaços per demanar ajudes pels seus fills, quan, per exemple, la beca menjador, estan tancats, no estan empadronats, encara no se'ls pot empadronar, no viuen en el lloc on vivien, on haurien pogut demanar-ho. Per tant, les dificultats són immenses i tenen conseqüències duríssimes sobre la vida de molta de la nostra gent. Al costat d'això, i malgrat tot això, també és veritat que el país és capaç de coses extraordinàries i som capaços, algunes de les nostres empreses, moltes de les nostres empreses, molts dels nostres treballadors, dels nostres estudiants, de sortir endavant malgrat aquestes dificultats. I en alguns casos tenim un paper protagonista, un paper extraordinari a nivell també del món. Per exemple, multipliquem per 17 la facturació dels nostres serveis culturals en relació al volum de la nostra població sobre el conjunt de la població del món. Per exemple, continuem, malgrat totes les dificultats que són enormes que pateixen les nostres universitats, tenint llocs d'honor, per exemple, a l'hora de tesis doctorals fetes en departaments universitaris catalans i citades en revistes de màxim nivell internacional d'arreu del món. I en això som el 4è país del món en termes per càpita. Per tant, el país viu entre l'esperança, la nostra gent, la societat catalana, viu entre l'esperança i la preocupació. I bona part d'aquesta esperança segurament també és fruit de la consciència de les preocupacions del present i de la capacitat que hem de tenir, que tindrem, que segur que tindrem, de superar-les en el futur. La nostra és una societat diversa, molt diversa.
en termes econòmics i en termes socials. Una diversitat que en molts casos s'ha eixamplat. Una societat que és cada vegada més injusta, on hi ha gent que té moltíssim i gent que té molt poc. I si em permeteu una dada expressada en termes del conjunt de l'estat espanyol, hi ha 3 persones a l'estat espanyol que tenen el mateix patrimoni que els 9 milions de persones més pobres de l'estat. Una societat, deia, que és molt diversa, que, de fet, en alguns aspectes encara es fa més diversa perquè encara es fa més injusta. I això ho pateixen més qui més necessitats tenen dels serveis socials, en l'àmbit de l'ensenyament, de la salut, de les polítiques dedicades a la dependència. Una societat diversa en molts termes, en molts àmbits. Una diversitat que, de fet, és el fonament també de moltes de les nostres fortaleses. De fet, som i serem forts precisament perquè som i serem diversos i sabrem preservar aquesta diversitat que ens fa més rics i que ens ajuda a superar molts dels reptes que tenim plantejats al davant. I poso també un exemple que ens és propè a molts de nosaltres, que constatem en els barris de les nostres ciutats o en els nostres pobles. Tenim una població que té la sort, una part d'ella, de no tenir com a llengua materna ni el català ni el castellà. Tenen la sort de no tenir, una part de la nostra població, com a llengua materna ni el català ni el castellà. I, en canvi, acabaran la seva etapa educativa, la seva escolarització, parlant català i castellà i anglès i la seva llengua materna. En alguns casos són llengües maternes que tenen una capacitat de comunicació amb el món gegantines. Penseu, per exemple, en tots els nens del nostre país que tenen la sort de tenir com a llengua familiar el mandarí o el hindi-urdú, que el parlen 1.450 milions de persones al món, o l'àrab, o tantes altres. A vegades, vist només des de la nostra perspectiva, tenim la sensació que això comporta reptes addicionals, dificultats addicionals de gestió. A vegades també és interessant mirar-ho des d'una perspectiva més àmplia, des de la perspectiva, si ens ho miréssim des de la perspectiva de la primera potència econòmica mundial, dels Estats Units, i miréssim quin és el mapa de les terceres llengües més parlades en els diferents estats. I descobriríem que entre les terceres llengües més parlades dels diferents estats hi ha l'italià, i el francès, i l'alemany, i el xinès, i el japonès, i el coreà, i el vietnamita. Això, per la societat nord-americana, aquesta pluralitat és també un factor de riquesa. Quants negocis, quantes inversions, quants contractes comercials no són més fàcils precisament tenint interlocutors que parlen la llengua dels inversors, dels venedors, dels compradors, dels turistes que ens venen a visitar. Ser capaços d'entendre aquesta diversitat com una riquesa, no només com una riquesa que dona més oportunitats en aquella gent que acaba l'escolarització obligatòria o el batxillerat o la universitat i a més parla xinès, no només per ells, sinó per tots els seus companys que tindran l'oportunitat de beneficiar-se de les inversions que seran més fàcils precisament perquè hi ha alguns que parlen xinès o que parlen àrab o que parlen hindi-urdú. Per tant, aquesta diversitat ens fa més rics a tots, a vegades literalment més rics. És literal, més rics. I si no ho voleu traslladar només en l'àmbit de la literalitat econòmica, també ens dona l'oportunitat a molts dels nostres fills
si així ho volen i ho sabem aprofitar i en som prou conscients i som conscients que són oportunitats que no podem perdre, també dona més oportunitats als nostres fills que tenen com a llengua materna el català o el castellà, perquè tenen l'oportunitat d'aprendre també altres llengües en el seu context educatiu, en el seu entorn educatiu, en el seu barri, en la seva ciutat. La nostra és una societat molt diversa i m'agradaria sortir del terreny dels exemples concrets, que em sembla que són enriquidors, i portar-ho en un altre terreny que potser també és útil, que és un terreny un pèl més abstracte. Quan nosaltres parlem d'identitat, i en aquest país se'n parla molt d'identitat, potser estaria bé que recordéssim que, de fet, la paraula identitat encara la fem servir en matemàtiques per indicar la igualtat entre dues coses. Les coses són idèntiques quan són iguals. La identitat és un sinònim d'igualtat. Quan parlem d'identitat, estem parlant d'allò que tenim en comú, allò que ens fa iguals. I la identitat, no en el nostre país, sinó a tot arreu, les identitats humanes són identitats plurals, són identitats elàstiques i són identitats dinàmiques. Què vol dir que són plurals? Doncs que cap de nosaltres té un element identitari unidimensional. Cap de nosaltres és català i prou. Cap de nosaltres és una sola cosa. Les identitats són plurals i, per exemple, molts dels nostres ciutadans poden ser simultàniament traslladats en el terreny de la política, que és potser el que s'espera més avui. Molts dels nostres conciutadans, molts de nosaltres, o molts de la gent que coneixem, es poden sentir perfectament, des d'un punt de vista identitari, emocionalment espanyols, o es poden sentir emocionalment el que creguin oportú i al mateix temps sentir-se des d'una perspectiva política identitàriament catalans. I per ells és tan normal com per un ciutadà dels Estats Units sentir-se ciutadà d'una república i al mateix temps mantenir molts elements identitaris que són propis de la seva família, del seu lloc d'origen, del lloc on ells van néixer, de la llengua que parlen a casa seva. Les identitats són plurals. De fet, són tan plurals que en alguns dels països que nosaltres observem tradicionalment en el nostre entorn com a possibles referents d'allò que fem, descobrim, a vegades amb sorpresa, almenys la primera vegada que ho descobrim, que elements que nosaltres considerem claus en la nostra identitat, com per exemple la llengua, no ho són, no ho han sigut, no ho són i no ho seran en estats, en societats que han decidit esdevenir estats i que s'han convertit en estats independents, com per exemple Irlanda o Escòcia. I en alguns d'aquestes societats l'element identitari bàsic, l'element que els fa sentir comuns entre ells i que és el motor de la seva voluntat de constituir-se en estat, pot ser un motor que per nosaltres és tan poc rellevant en aquest moment i molt rellevant en altres moments de la nostra història com per exemple la religió, el cas irlandès i tants altres casos. Per tant, la identitat és plural, ho és en el nostre país i és elàstica. Què vol dir que és elàstica? Elàstica vol dir que cada un d'aquests elements de la nostra identitat té fronteres diferents. No coincideixen les fronteres de la catalanitat amb les fronteres de la cristiandat, ni amb les fronteres de l'espanyolitat. I algunes d'aquestes fronteres es solapen entre elles, algunes són molt extenses, algunes són molt més reduïdes, de la mateixa manera que no coincideix amb les fronteres del nostre espai econòmic, on exercim les 4 llibertats fonamentals de la lliure circulació de persones, de capitals, de béns i de serveis. Les fronteres d'aquest espai econòmic no tenen res a veure amb les fronteres de la nostra identitat lingüística, política, o tampoc amb les fronteres de la nostra identitat monetària. La identitat és elàstica i hem de saber gestionar aquestes elasticitats, aquests espais elàstics, aquests espais que són diferents d'aquells ciutadans del nostre país que des d'un punt de vista emocional consideren que la seva frontera abarca
tots els països hispanoparlants. I és una sort immensa que ho considerin així. Les identitats també són dinàmiques. Què vol dir? Que canvien amb el temps. Canvien. I aquells elements que han sigut molt importants en un determinat moment deixen de ser-ho al cap d'un temps, o alguns que eren poc rellevants passen a ser molt rellevants. Les identitats canvien al llarg del temps. La prova d'això, de proves en tenim moltes, moltes. Una d'elles és que, per exemple, moltes famílies que tenen com a llengua de bressol la llengua espanyola, quan han de triar la llengua amb la que s'adrecen els seus fills, sovint trien la llengua catalana. I això passa en molts altres àmbits de la nostra realitat, en molts altres aspectes. I hem de ser capaços de gestionar també aquest dinamisme en les identitats. Fa uns anys semblava molt difícil, semblava difícil d'imaginar, i alguns no volien creure o feien veure que no creurien mai que hi haguessin ciutadans del nostre país que, sentint-se emocionalment espanyols, que tenint un vincle d'amor intens, legítim, natural, positiu, fantàstic, amb el seu lloc d'origen, amb el seu poble d'origen, amb la llengua dels seus pares, amb els llocs on viuen els seus familiars, després decidissin que volien tenir una identitat política que era la identitat política d'un país independent. Per tant, les identitats són plurals, són elàstiques i són dinàmiques. I hem de saber gestionar aquestes pluralitats, aquestes elasticitats i aquests dinamismes. I ho hem de saber gestionar també des de l'àmbit dels nostres projectes polítics, de la nostra voluntat política. I la nostra voluntat política volem que es concreti, volem concretar-la, volem dibuixar el camí a través de la qual ens sembla que ha de trobar la seva expressió. I per això nosaltres expliquem, no és pas la primera vegada, però en tot cas és una oportunitat excel·lent per explicar-ho avui aquí, perquè ens permet arribar a molta gent, amb gent molt plural, i molt elàstica i molt dinàmica també, ens permet arribar a tota aquesta gent. Nosaltres volem explicar que ens sembla que en el moment en el que vivim, i atès que necessitem un mandat democràtic, i em sembla que amb això hi ha un consens molt ampli, un mandat democràtic que nosaltres esperàvem obtenir, que molts de nosaltres, que potser la majoria dels que estem aquí, esperàvem obtenir a través d'un referèndum, però que el continuem necessitant, ens sembla que la manera d'obtenir aquest mandat democràtic és a través d'unes eleccions. I atès que ens sembla que dilatar innecessàriament els temps, i més quan els temps impliquen la gestió de situacions de molt de patiment per molta de la nostra gent, quan dilatar innecessàriament el temps implica la pèrdua de moltes oportunitats de futur per moltes de les nostres empreses, dels nostres treballadors, dels nostres botiguers, etc., han de ser aviat. Necessitem un mandat democràtic aviat. Aquest mandat democràtic hauria de traduir-se, des del nostre punt de vista, en un govern de la màxima unitat possible. I és evident també que la unitat és valuosa quan és la unitat dels diversos, d'aquells que són diversos entre ells, perquè la unitat d'aquells que són idèntics entre ells doncs, té una mica menys de valor. La unitat és valuosa quan és la unitat de realitats molt diferents. Per tant, ens sembla que caldria unes eleccions i un govern de la màxima unitat possible. Un govern d'unitat nacional, un govern de concentració, un govern que expressés de la millor manera possible la pluralitat de la realitat del nostre país. També de les polítiques diferents que legítimament cadascú de nosaltres voldria fer. Un govern que hauria de prendre decisions molt rellevants. Des del nostre punt de vista, una d'elles és que des del primer moment hauria d'exercir, si aquest fos el resultat de les eleccions, que a nosaltres ens agradaria que es produís,
hauria d'exercir com un estat que vol ser independent, un estat que actua com un estat independent, perquè ens sembla que moltes de les estructures d'estat que són indispensables per sustentar l'exercici de la independència també necessiten d'aquest exercici per poder ser construïdes i, per tant, és indestriable l'exercici de la independència del país de la creació de les estructures d'estat que l'han de permetre exercir, perquè ens sembla també que pensar que aquestes estructures es poden fer en el marc legal de l'estat espanyol és impossible. I que també ens sembla que les negociacions amb un estat que no et vol reconèixer el fet que tu vulguis ser estat, les negociacions amb un estat que et nega el teu dret a ser estat, són negociacions que només són possibles quan són negociacions entre iguals, entre aquells que fan tot el possible per ser iguals, per estar en el mateix estatus, en el mateix nivell, perquè és impossible negociar com a part amb un tot que no et vol reconèixer ni com a tot, ni molt sovint com a part. Com podem... L'experiència, encara que només sigui l'experiència, que té el valor que té, diguem-ne, i a vegades en té poc i a vegades en té moltíssim. Però l'experiència ens ensenya que les negociacions amb l'estat espanyol consisteixen sempre en que l'estat diu que no i que quan diu que sí és per incomplir-ho. I per tant, si l'experiència ens ensenya que negociar amb l'estat com a part de l'estat no serveix, és evident, des del nostre punt de vista almenys, diguem-ne, tan respectable com el de qualsevol altre, és evident que cal negociar d'igual a igual. I per tant, des del primer moment, immediatament després de les eleccions, immediatament després de la constitució, de la creació d'aquest govern, que ens sembla que ha de ser un govern de la màxima unitat possible, s'ha d'intentar exercir en plenitud la condició de país independent, perquè és això el que et permet construir les estructures d'estat que et sustenten l'exercici efectiu d'aquesta independència. I, per tant, s'ha de fer tot alhora aquestes dues coses. De fet, s'han de fer... Espera, que hi ha més coses que s'han de fer. No, això no hi ha res que sigui del tot senzill, diguem-ne. I al mateix temps, que no és senzill, també és evident, em sembla, que és perfectament factible. I és com podem fer aquestes estructures sense dotar-nos del marc legal adequat que permeti generar aquestes estructures. Per tant, al mateix temps que hem d'exercir com un estat que és independent per poder fer les estructures que el permeten sostenir-se, també hem de fer el marc legal que permeti crear aquestes estructures en condicions de seguretat jurídica per poder-ho explicar a tothom dintre de la nostra societat i en el conjunt del món. I, per tant, també és evident que caldrà fer, aquest govern haurà d'impulsar, i la majoria parlamentària que el sostingui, que quan més àmplia sigui, molt millor, haurà d'impulsar una llei de transitorietat jurídica que expliqui que el marc legal espanyol continuarà vigent mentre va sent substituït progressivament per l'emergència, per la creació, per l'aparició, per la construcció d'un nou marc legal del nou país. I, per tant, això ha de donar seguretat jurídica a tothom. És a dir, aquí no hi haurà un buit jurídic, no hi haurà un buit legal. Hi haurà unes lleis que estaran vigents fins que seran substituïdes progressivament. Per tant, caldrà una llei de transitorietat jurídica que haurem d'adreçar a la nostra societat, deia, als nostres empresaris i a les nostres entitats financeres i als nostres treballadors i a tothom, i que haurem d'adreçar al món. Caldrà també immediatament una llei d'hisenda pública, una llei per desenvolupar la seguretat social, perquè és evident que aquestes són estructures que són del tot indispensables. Perquè si no disposem d'aquestes estructures, i no disposem d'aquestes estructures sense dilatar innecessàriament el temps, el que fem és mantenir-nos
constantment sota el control de l'aixeta que té el Ministeri d'Hisenda espanyol. I fer un procés de negociació sabent que el finançament de les nostres administracions públiques depèn de la voluntat política, sovint arbitrària, del ministre d'Hisenda i d'administracions públiques, és, per dir-ho de forma suau, extremadament difícil. De forma suau, ho podríem dir de formes més clares i més contundents. Però ens entenem bastant bé així. És molt difícil fer un procés de negociació, fer un procés de construcció d'una hisenda, d'una seguretat social, d'un marc legislatiu que ho reguli, mentre depenem financerament del Ministeri d'Hisenda. Per tant, és evident que això s'ha de fer i que en aquest cas, almenys, fer-ho bé exigeix fer-ho sense perdre el temps. Perquè quants mesos més de patiment ens podem permetre i es pot permetre al nostre país i la nostra gent, i quants mesos més de possibles patiments afegits per l'arbitrarietat de l'actuació del govern espanyol davant del fet que sabrà que som un país que ha fet unes eleccions i que ho té absolutament decidit que vol ser un estat independent, i ell no vol que ho siguem. Aquest marc legal, perquè sigui coherent, perquè sigui plenament coherent amb el conjunt de canvis que hem de fer en el nostre país, és un marc legal que ens sembla que hem de fer mentre estem fent també un procés constituent. Un procés constituent del nou estat, un procés constituent de les estructures d'estat que el sustenten, però un procés constituent també des d'un punt de vista legal, des d'un punt de vista jurídic. Aquest procés constituent és molt important, primer perquè dona coherència i dona seguretat del conjunt de coses que estem fent. És en el marc en el qual s'insereix tot allò que estem fent. Però també és molt important per una altra raó. Perquè en el nostre país, com tots sabem, hi ha molts més demòcrates que independentistes. Perquè tots els independentistes són demòcrates, però no tots els demòcrates són independentistes. Com que en el nostre país hi ha molts més demòcrates que independentistes, encara que jo estic convençut que la majoria dels demòcrates del nostre país també són independentistes, com que, atès que en el nostre país hi ha més demòcrates que independentistes, és possible que en aquestes eleccions que a nosaltres ens sembla que s'han de fer el més aviat possible, no tots votin a favor de la independència del nostre país. I això és perfectament legítim, només faltaria. I, de fet, hem de fer tot el possible per adreçar-nos a aquesta gent, perquè tots som nosaltres, perquè tots som la nostra gent, i potser, si no els podem convèncer que el millor camí és la independència i que, per tant, actuïn així en el procés electoral que a nosaltres ens sembla que ha de ser aviat, almenys potser, jo crec que ho hem d'intentar, i ho hem d'intentar sempre, potser poden dir, escolti, miri, jo això de la independència no ho veig clar, o no ho veia clar, però ara me n'adono que els independentistes en el nostre país són majoritaris, que hi ha una majoria parlamentària que s'expressa en aquest sentit, que estan impulsant un govern de la màxima unitat i de la màxima transversalitat possible. Per tant, que això de la independència s'està esdevenint, s'està exercint, està passant, s'està fent, i jo no vull quedar al marge de la definició del nou estat que estem fent. Jo no veia clar la independència, però jo vull ser un dels protagonistes de la definició del nou estat. Això ha passat a tots els països del món. L'endemà de la independència, molts que no havien sigut mai independentistes s'impliquen en la definició i en la construcció i en l'exercici del nou estat. Quin avantatge té el procés constituent? Doncs que és un procés extremadament inclusiu. I, per tant, és un element per afegir suports en el procés de construcció de l'Estat. Molt probablement, la construcció efectiva de l'Estat tindrà més suports que la proclamació de l'Estat.
perquè hi haurà molta gent que no l'haurà volgut proclamar, però que en canvi voldrà participar en la construcció i en la definició d'aquest estat. De què serveix el procés constituent? Serveix per donar seguretat jurídica en el conjunt del procés que estem vivint, per emmarcar definitivament el procés que estem vivint, però també perquè és un element extraordinàriament inclusiu. Qui voldrà quedar fora de la definició de la nova Constitució amb tot allò que té de rellevant la creació d'una Constitució, que és un marc de referència pels propers anys del conjunt de les relacions polítiques, econòmiques, socials, de tota mena en el nostre país? I és evident que aquesta gent la volem tenir a prop nostre, que la volem tenir amb nosaltres, que nosaltres volem estar a prop d'ells. No només perquè és útil, perquè aquesta seria una visió legítima, però molt reduccionista. No només perquè és útil en la creació del nou estat, sinó perquè, a més, perquè ho volem, perquè són els nostres veïns, els nostres companys, els nostres parents. I, per tant, volem tenir-los a prop nostre i nosaltres volem estar a prop d'ells. Per això el procés constituent és un procés important. Per tant, volem unes eleccions que derivin en la creació d'un govern de la màxima unitat possible, amb el màxim de suport parlamentari, tan transversal com sigui possible, perquè volem exercir des del primer moment com un estat que crea les estructures d'estat que l'han de sustentar amb un marc legislatiu que el vehicula i amb un marc constitucional que li dona forma i l'encabeix tot ell dins. Volem aquest govern de concentració, aquest govern d'unitat nacional, aquest govern de la màxima unitat possible. I estem convençuts que una manera de donar participació als ciutadans és fer un referèndum que sigui un referèndum de ratificació de la proposta constitucional, de la Constitució. Si les eleccions són unes eleccions que han de servir per fer la independència, per exercir la independència, per fer les estructures d'estat que la sustenten, el marc legislatiu, etc., el referèndum no pot ser per ratificar la independència, sinó que ha de ser per ratificar, si és que hi ha una majoria independentista. Perquè, per una raó molt simple, la independència l'haurem de ratificar una vegada. No cal que nosaltres mateixos ens obliguem a ratificar-la moltes vegades. No ho ha fet cap país del món, cap ni un. Per tant, el que no ha fet ningú potser tampoc no cal que ho fem nosaltres. Per tant, ens sembla... Per tant, ens sembla que ha d'haver-hi un referèndum. I nosaltres l'hem proposat moltes vegades i hem explicat amb un full de ruta, etc. Ens sembla que ha d'haver-hi un referèndum? Sí, un referèndum de ratificació del procés constitucional. I si voleu expressar-ho d'aquesta manera, que ratificant la Constitució de la nova república, que ratificant la Constitució republicana, que ratificant la Constitució del nou estat, de facto, el que estarà fent és ratificar el conjunt del procés. I probablement en aquesta ratificació, si ho hem fet bé, i estic convençut que ho farem bé, perquè ho podem fer bé, i perquè volem fer-ho bé, i perquè necessitem fer-ho bé, en aquesta ratificació les majories seran molt més àmplies de les majories que haurem tingut, que seran també amplíssimes, també, que haurem tingut en les eleccions que ens donaran el mandat per exercir la independència. Perquè hi haurà molta gent que no haurà votat en aquelles eleccions amb clau d'exercir la independència, però en canvi votarà amb satisfacció el nou marc constitucional. Molt bé, per tant, hi haurà un referèndum que ratificarà la Constitució. I si voleu expressar-ho d'aquesta manera, podem dir que ratificant la nova Constitució de la nova república, la nova Constitució republicana estarà ratificant el conjunt del procés. I després, clar, haurem d'exercir en plenitud la condició de nou estat. I aquí, quan més temps puguem mantenir aquests compromisos compartits, millor que millor. Però també és evident que
a partir d'aquell moment, però també abans, hi ha moltes decisions que s'han de prendre amb el dia a dia. Moltes. Decisions que són molt rellevants en l'àmbit econòmic i en l'àmbit social, en l'àmbit dels serveis públics, en l'àmbit de l'educació pública, de la sanitat pública, en l'àmbit de les nostres empreses, com protegim aquestes empreses davant dels abusos dels oligopolis financers o dels oligopolis energètics o dels oligopolis d'algunes grans empreses del sector de la construcció, per exemple, que paguen a 240 dies i que molt sovint s'enduen per endavant a molts dels seus proveïdors o encara pitjor, o tan dolent com això, quan les nostres administracions públiques esdevenen una de les causes de l'ensulsiada, de la desaparició, del tancament d'algunes empreses del país, senzillament per una qüestió de morositat. Quantes empreses en el nostre país no han tancat, no s'han vist obligades a tancar, malgrat tots els seus esforços, no perquè no fessin bé la feina, no perquè no venguessin els seus productes, no perquè els seus productes no fossin competitius, sinó perquè la morositat els ha ensorrat? Per tant, hi ha moltes decisions a prendre, deien, el dia a dia, que afecten a les nostres petites i mitjanes empreses, que afecten als nostres comerciants, que afecten als nostres treballadors, als nostres fills que van a escola, en els nostres joves que van a la universitat, en els nostres malalts que necessiten els hospitals i que la majoria d'ells, la immensa majoria d'ells, no té cap altre centre d'assistència primària ni cap altre hospital que els centres d'assistència primària i els hospitals públics del nostre país. I això és evident que no és neutre. No és neutre ni a partir del moment en què hi hagi la nova república, el nou estat independent, la Catalunya independent, però tampoc no és neutre ara i no ha sigut neutre fins ara i no ha sigut neutre mai. I, per tant, és molt rellevant que tinguem posicions explícites sobre això, que ens expliquem les nostres posicions sobre això, que constatem quines són les majories socials sobre aquests aspectes. Per una raó, o per moltes raons, però ara només per citar-ne una, perquè és que hi ha molta gent en aquest país que potser sense ser entusiastament independentista vol votar a favor de la independència. Perquè hi ha molta gent que pensa, i a vegades pensa des de fa poc, des de fa uns mesos, des de fa un any, pensa que la independència és una eina útil per millorar el seu futur. I mai s'havia plantejat ser independentista, ni votar a favor de la independència. I només ho fa, només ho ha fet, només ho continua fent i només ho continuarà fent en la mesura que cregui que aquesta independència és útil per millorar les seves condicions de vida de forma tan clara, tan immediata, tan concreta com sigui possible. Hi ha molta gent que ha arribat a l'independentisme o que ha decidit votar a favor de la independència del nostre país o que està a favor de la independència del nostre país per arguments econòmics i socials. I, per tant, aquests arguments són centrals, són indestriables. És més, hi ha molts indecisos que poden decidir donar suport a la independència de forma explícita en les eleccions, siguin quan siguin, en les eleccions, o poden donar suport en el procés constituent del nou estat, constituent en tots els sentits que deia fa un moment, constituents del mateix estat, de les estructures d'estat que el sustenten, constituents de la Constitució que emmarca tots els principis jurídics que ho han de fer possible. Hi ha molts indecisos que participaran en una cosa o en l'altra en la mesura que creguin que la seva participació és rellevant també per prendre decisions que l'afecten en el seu dia a dia en aspectes econòmics i socials que per ells són imprescindibles. I en aquest mateix sentit també és evident que molts dels nostres conciutadans, i permeteu-me l'exemple aquesta vegada personal, jo mateix, que creuen que la independència ha de ser indestriable d'un compromís
explícit no només en un país més just, sinó en un país que sigui del tot net i, per tant, que la lluita contra la corrupció ha de ser també un dels nervis de la creació del nou estat i del nou procés electoral. Perquè aquesta corrupció ens afebleix, ens fa mal des d'un punt de vista moral, òbviament, però també ens fa mal des d'una perspectiva estrictament econòmica. Si ho voleu calcular només en termes econòmics, fa mal perquè trenca la confiança dels ciutadans amb les seves institucions, perquè trenca la confiança dels inversors del nostre país i dels inversors de fora. Però també per una altra raó molt pragmàtica, perquè la corrupció i els diners que s'evadeixen i els diners que no es paguen i l'evasió fiscal que provoca un mal enorme en la nostra economia també són els diners de les escoles dels nostres fills. I els diners dels hospitals pels nostres malalts, i els diners per la gent dependent o pels aturats de llarga durada que han esgotat les seves prestacions. O també són rebaixes fiscals que no podem fer entre els nostres empresaris. Si ningú evadís, si ningú estés corrupte, si ningú corrompés o es deixés corrompre, quants diners no ens estalviaríem també en forma d'impostos que paga el nostre teixit econòmic i el nostre teixit empresarial? Per tant, aquest ha de ser un dels nervis d'aquest procés i n'hem de poder parlar sempre. I no només parlar-ne sempre, sinó prendre compromisos ferms sobre això. I en poso un exemple. Què passaria si algú que és condemnat per un cas de corrupció hagués de respondre amb el seu patrimoni dels diners que no ha pagat mai? O almenys del patrimoni que ha adquirit en el període de temps en el qual ha tingut una responsabilitat pública i en el qual ha estat condemnat per haver-se corromput. Poso un exemple històric que m'és especialment proper. Fa molt i molt de temps, un canonge insigne de l'Alt Camp, el canonge Cardó, va fer un article que deia, sabeu que jo soc catòlic practicant, diguem-ne, i deia, ho dic perquè això ajuda a contextualitzar l'exemple que poso, deia, els catòlics hem fet un greu error a Catalunya, un enorme error a Catalunya, un error gegantí a Catalunya, que és que hem abandonat les banderes de la justícia social en mans d'aquells que no ho són gaire de catòlics. Diu, mai hauríem d'haver abandonat aquestes banderes de la justícia social. Doncs permeteu-me la reflexió traslladada als nostres dies. Seria una traïció al nostre país, seria una traïció a la nostra societat, seria una traïció a les esperances de molta gent d'aquest país que deixéssim les banderes de la justícia, les banderes de la justícia social, de la igualtat d'oportunitats i de la lluita contra la corrupció, de la lluita contra la pobresa, en mans d'aquells que no volen la independència del nostre país. I segur, i ho dedueixo dels aplaudiments i també d'altres coses, segur que hi ha molta gent en aquest país que aquesta traïció no la vol cometre de cap manera, de cap manera.
Com aconseguim ser conseqüents amb aquesta enorme diversitat amb la que jo començava la meva xerrada, la meva explicació? Com aconseguim preservar, cuidar, treure profit, enriquir-nos i fer-nos més forts de la diversitat també en el terreny econòmic i social, de les sensibilitats econòmiques i socials que, evidentment, separen i uneixen en els nostres sindicats i a les nostres patronals? Com preservem tot això en el marc polític, en els reptes polítics que tenim al davant? Com ho fem per estar tan units com sigui possible en l'assoliment dels objectius? Com ho fem per estar units quants més millor? I al mateix temps, com ho fem per preservar la diversitat d'aquests que intenten estar tan units com sigui possible per fer allò que volen fer? Com combinem aquests elements que tots ells són virtuosos i tots ells són necessaris? Alguns els he apuntat mentre anava parlant, mentre anava explicant, quan parlava d'un govern de la màxima unitat possible. Deixeu-me que ho intenti explicar ara de forma més compacta. Com combinem aquesta diversitat i aquesta unitat? A mi em sembla, a nosaltres ens sembla, i estic convençut que hi ha molta gent que li sembla, que la millor manera de maximitzar els vots independentistes i la representació dels independentistes en un Parlament, en el futur Parlament, i per tant que la majoria parlamentària que dona suport al procés que per nosaltres és imprescindible sigui el més àmplia possible, és que cap independentista se'n senti exclòs. Ningú se n'ha de sentir exclòs. I, per tant, tothom ha de trobar un referent d'aquells elements polítics, d'aquells elements culturals, d'aquells elements econòmics, d'aquells elements socials que el fa sentir còmode en aquest trànsit que estem fent, en aquest camí que estem fent cap a la independència del nostre país. On poden haver-hi elements d'unitat? On és bo, ens sembla, que hi hagin elements d'unitat? Ens sembla que estaria bé que un dels elements d'unitat que donaria molta visualització al procés que estem fent, potser un altre dia haurem de fer uns altres processos, segur que un altre dia haurem de fer uns altres processos on caldrà visualitzar alguna altra cosa. En aquests moments tenim un gran repte al davant, que és la independència del nostre país. Com ho fem perquè es visualitzi que som molts els que ho tenim com a objectiu comú? Un primer instrument, per exemple, seria que les diverses candidatures que hi haguessin a les properes eleccions compartissin almenys una part del nom d'aquestes candidatures. I que, per tant, per exemple, hi hagués, poso un exemple qualsevol, que evidentment és adaptable a les sensibilitats de tothom que ho vulgui decidir, diguem-ne. Una possibilitat seria que fos candidatura per la independència dels d'aquests d'aquí, i l'altra, la candidatura de la independència d'aquests d'allà i dels de més enllà. Per tant, que hi hagués un element en comú, la candidatura per la independència, i després que hi hagués una especificació, perquè molta gent necessita aquesta especificació en el terreny econòmic, en el terreny social, en el terreny de la lluita contra la corrupció, etc. Quin altre element pot haver-hi que visualitzi aquesta unitat? Un element podria ser que hi hagués un punt del programa tan destacat com sigui necessari per la tranquil·litat espiritual de tothom, que fos la independència. I poseu-lo com vulgueu. Aquest, per tant, el nom en comú, un element del programa posat de forma tan destacada com calgui en comú, un altre element que podria ser en comú, que algun dels actes, algun acte d'aquí fins a aquestes eleccions, que nosaltres esperem que siguin el més aviat possible, sigui un acte conjunt d'aquells que comparteixen aquest punt del programa.
I, per exemple, la campanya de l'Ara o mai és una campanya que podria ser perfectament vigent fins a aquelles eleccions i potser fins i tot, com que és tan bona, potser fins i tot després de les eleccions. I, per tant, podria ser un paraigua sota el qual agrupar el nom de les candidatures, l'acte conjunt, etc. Quin altre element pot haver-hi en comú i que doni aquesta expressió de la recerca d'un objectiu comú, almenys d'una part d'aquestes sensibilitats polítiques, econòmiques i socials? Doncs que totes elles es comprometin a que hi hagi un grapat, un gruix, un percentatge, un número de persones independents que són rellevants en diversos àmbits de l'economia, de la societat, etc., i que actuen com a corretja de transmissió, com a element de connexió, com a ròtula entre aquestes candidatures i que aquestes sensibilitats socials, econòmiques, cíviques, que són molt plurals en el nostre país i que al mateix temps actuen com a garants que aquests objectius compartits es mantindran. I, finalment, un cinquè element que pot contribuir a aquesta idea del compromís col·lectiu, del compromís comú, de l'objectiu comú, que és el del govern. Per tant, el nom de la candidatura, el programa, una part de la campanya, la presència d'independents en aquestes llistes que actuïn com aquesta ròtula de conjunció entre aquestes candidatures i el conjunt de les sensibilitats econòmiques, socials i cíviques del nostre país i el govern de la màxima unitat possible. Ens sembla que això permetria que hi hagués la unitat de molta més gent, perquè permetria que no només agrupar a uns d'aquí amb uns d'allà o els d'allà amb els de més enllà, sinó que permetria agrupar tot el ventall ideològic i tot el ventall de sensibilitats econòmiques i socials del nostre país sota un paraigua, sota un element comú o sota un conjunt d'elements en comú. Per tant, hi ha una unitat que és la unitat de tots, que a nosaltres ens sembla que és més valuosa que la unitat d'uns quants. Aquesta unitat aquesta possible unitat de tots, per ser de tots, ha de ser necessàriament flexible. I, per tant, hi ha una unitat que és més àmplia, que no exclou a ningú, que no deixa a ningú a fora, que és una unitat inclusiva, que és una unitat que convida a participar-hi a tothom, que ens sembla que genera majories més àmplies. I que el que és important és que maximitzem el número de diputats que estan compromesos en aquest aspecte concret de la nostra realitat i que el govern sigui el govern de la màxima transversalitat possible. Ens sembla que és molt important. I després una reflexió més. És possible que hi hagi formacions polítiques que tenen tota la legitimitat de no voler la independència o almenys de no voler-la de forma prioritària, que també podrien participar d'alguna manera, com dèiem abans, en el procés constituent de l'Estat. És a dir, un cop constatat que hi ha una majoria independentista, potser diuen, escolta, jo el que vull és, en aquest estat independent o on sigui, perquè ho voldria a qualsevol lloc del món, és assegurar-me que hi ha unes polítiques econòmiques, unes polítiques socials, que són el que més s'assembla, el que a mi em sembla que és bo. Doncs, clar, per què no poden haver-hi uns elements compartits també en aquest terreny econòmic, en aquest terreny social, amb algunes d'aquestes formacions que no estan en contra de la independència, i que probablement voldrien participar en un procés constituent d'un país on ha guanyat la independència. Una independència que potser ells no hauran votat, però que ells estaran disposats a col·laborar, a consolidar. Tots compartim, jo crec que sí, que tots compartim la consciència que els reptes que tenim al davant, no només el de fer unes eleccions, no només el d'exercir la independència del nostre país, no només el de fer unes determinades estructures d'estat, sinó molts dels reptes que venen al darrere
la Constitució, l'exercici d'aquesta independència, etc., necessitarà les majories més àmplies possibles. I el que hem de fer és fer possible aquestes majories el més àmplies possibles des d'ara mateix. I, per tant, per què no poden haver-hi elements compartits entre les diverses candidatures que es presenten compromeses amb la independència en l'àmbit econòmic, en l'àmbit social, en l'àmbit de la lluita contra la corrupció? Per què no? Per què no hi haurien de poder ser? A mi em sembla, jo crec que a nosaltres ens sembla, a molta gent li sembla que serien imprescindibles. Imprescindibles per poder guanyar. I el que es tracta és de guanyar, de fer tot el possible per guanyar, incloent el màxim de número de gent d'aquest país, fent una proposta que sigui el més inclusiva possible i que sigui també el més suau possible per a aquells que no la veuen clara i que tenen tot el dret del món a no veure-la clara. Per tant, estem convençuts que pot haver-hi una proposta en aquest àmbit, una proposta que podem compartir no només uns quants, sinó molts més. Una proposta que pot abarcar a molta més gent. Doncs jo crec que la podem treballar, que l'hem de treballar, que tenim l'obligació de treballar-la, de fer-la possible. Jo fa uns quants dies que explico de tant en tant, i vull aprofitar-ho per explicar-ho també avui, la següent reflexió, que a mi em va impactar força, diguem-ne. Jo em sembla que la gent que té fills petits o que té nets petits li impacta força. I és la idea que els nens que estan naixent ara es jubilaran més enllà de l'any 2080. M'equivoco o no? No gaire, més o menys. Es jubilaran més enllà de l'any 2080. Com serà el món l'any 2080? Avui que hem sabut que l'escola finesa, que és, diuen, la millor del món, ha decidit que ja no ensenyaran als seus alumnes a escriure amb lletra lligada. Com serà el món el 2080? Com podem preparar, com hem de preparar, com hem d'ajudar els nostres fills petits o els nostres nets petits que estan naixent ara perquè estiguin el més adaptats possible a un món en què la seva vida professional durarà més enllà del 2080. Com ha canviat el món en els últims 65 anys? Com canviarà en els propers 65 anys, en els propers 70 anys? Com canviarà? En quina direcció? En quines múltiples direccions? Jo no ho sé amb certesa, però tinc intuïcions molt fortes. No necessàriament vol dir encertades en aquest àmbit. Tot el que he dit fins ara jo crec que sí que estava encertat. En el 2080 potser no. Deia, respecte a com hem d'ajudar els nostres fills que tindran una vida laboral que arribarà més enllà del 2080, deia, algunes intuïcions fortes. Una d'elles és que segurament els serà molt útil conèixer la diversitat lingüística que ja tenim en el nostre país, un país on es parlen 260 llengües. I que, per tant, contra més rics siguin en aquest àmbit, contra més aprofitem la possibilitat d'aprendre dintre del marc de la nostra societat, també, i tenim moltes d'oportunitats, millor. No només per l'ús instrumental que en poden fer, sinó també per l'enorme elasticitat que això genera en els seus cervells, com els prepara no només des d'un punt de vista lingüístic, sinó en tants altres aspectes per la seva vida futura. És una intuïció. I em sembla que aquesta societat, la nostra societat, hauria de saber-ho posar en valor de forma extraordinària. En tinc algunes altres d'intuïcions. Una també de molt forta, molt forta. El futur dels nostres fills estarà més ben garantit si aquest futur està en mans dels nostres fills
i no en mans d'un estat que no ens estima. I vull també anava a dir que vull, deixeu-m'ho dir d'una altra manera, m'agradaria que ens conjuréssim, tots plegats si pogués ser, o almenys el màxim número de persones possible, la màxima majoria possible, que ens conjuréssim que l'adolescència dels nostres fills acabats de néixer sigui tan avorrida o tan simpàtica, tan enriquidora i tan plana des d'un punt de vista polític com l'adolescència de qualsevol danès, holandès o austríac que ja tenen la independència feta. En definitiva, no deixem per als nostres fills allò, no els hi deixem per fer, allò que nosaltres tenim l'oportunitat de fer. Deixem-los-hi l'herència no de la feina que encara s'haurà de fer, deixem-los-hi en herència un país independent, just i net. Moltes gràcies. Ja, no t'hi puc fer res, ara.